esteu trepitjant? Què trepitgeu? Mandarina? No! Doncs a veure com trepitgeu ben fort, ben fort, ben fort, perquè si no, això no acabarem mai. I aviam com girem, així, així. Anem donant la volta. Així, així, girem tots cap a aquesta banda, així. Trepitgem ben fort, ben fort. Jo repetiré. Va. Superguai! Superguai! Thank you.